L'Hospital Plató ha renovat el segell d'excel·lència europea 500 més. Aquest és el nivell màxim de reconeixement que atorga la Fundació Europea per a la Gestió de la Qualitat, una organització sense ànim de lucre que avalua empreses i entitats de la Unió Europea. És important, sobretot per al ciutadà, no? Per a la persona que ve a Plató, perquè sap que està en una organització que està avaluada i que està en un procés de millora contínua, el qual això és evident que a últim terme afavoreix l'atenció. Per obtenir el segell s'ha de seguir un procés d'avaluació interna i externa constant. Els resultats assistencials, la satisfacció dels pacients i professionals i els resultats econòmics són alguns dels factors que es valoren per aconseguir-lo. Tindre paciència, il·lusió i ganes de fer, això sobretot, no? Per què? Pues perquè és un procés molt estructurat, molt lent en la seva aplicació i que necessita que tota l'organització es volqui amb la millora contínua. L'Hospital Plató es va fundar l'any 1925 i pertany a la xarxa hospitalària d'utilització pública. Compta amb 560 professionals i dona cobertura sanitària a 150.000 ciutadans.